Hola, bon dia a tothom i bona diada de Sant Jordi, bona Bon diada dia. confinada. Som la Sandra i el Xiqui de la Maleta. Esperem que estigueu tots molt bé i totes molt bé. Anem a fer un taller de petites manualitats de Sant Jordi, de roses i de dracs, bàsicament amb material que ja teníem a casa. I estem confinats, no podem sortir a comprar gaires capritxos i gaires coses, per tant, aprofitant només material que ja teníem a casa, hem fet aquest petit taller que és molt senzill de fer, que el podeu fer tranquil·lament a casa amb la canalla i que amb un pim-pam ho tindrem fet. Vale? Per començar anem a fer un drac molt infantil, que és aquest drac. Un drac molt fàcil, amb un rull de paper de vàter buit. Vale? I el material que necessitem és, deixo aquest aquí, un rull. Per pintar, nosaltres ho farem amb un retolador així tipus pintallavis que surt a la barra de dintre, que és com una cera, com els dracs de tota la vida, molt tou, és molt ideal per pintar amb nens petits, però es pot pintar amb pinzells, amb pintures que tingueu a casa, d'acord? Els ulls, amb unes boles de pòrex, que també ja teníem, val? Un retolador negre per pintar el que és la nineta dels ulls, negre, del color que us vingui de gust, una cola, que és silicona d'aquesta freda, que és bàsicament perquè depèn de la cola que fem servir ens fondria el pòrex i tampoc ens interessa, ha de ser una cola que el pòrex la resisteixi. Cola de barra, i en aquest cas nosaltres hem fet servir paper de què és aquest? De cel·lofan, perdó, jo amb els papers sempre em liu, però es pot fer servir qualsevol paper que no pesi, que no sigui una cartolina, val? Qualsevol paper vermell, en tons taronges, en tons grocs, perquè representa que simulem el foc del drac, d'acord? Unes tisores per tallar, i etc. I comencem. Pintant, pintes tu el rull, jo aniré pintant els ulls. Aquests retoladors són aquells mítics Tombow, que són els que simulen un pinzell, que la punta és tova. Si pintes molt de punteta fa la línia molt fina, però si apretes et fa la línia més ampla, no? Però la gent que sap fer aquests pinzells pot fer autèntiques virgueries. No és el meu cas, ja ho dic ara que no. La Sandra controla molt més que jo. Bueno, fa molt temps que no els toquem, aquests retoladors. Bueno, però són eines curioses. Bueno, i aquí seria divertit que ho fes la canalla. El que passa que nosaltres hem preferit que dormin i poder fer el taller amb tranquil·litat, si no ara ja ho tindríem tot de potes en l'aire. Sí. Si no teniu color verd ni res que pugueu tapar un color verd ni pintura, doncs feu un drac del color que us vingui de gust. Exacte, vull dir, no està escrit que els dracs tinguin de ser exclusivament verds. Si ens ve de gust podem fer un drac de color blau. Un drac rosa, també molaria. Ja hi havia un drac rosa, em sembla. Sí? Hi havia el Draki, te'n recordes? Això, aquest, era rosa. Explicava la història de Catalunya. Ui, estem parlant de... Que eren molt joves. Si us en recordeu del Draki és que teniu una edat, o dues ja. O 3. La gent jove no... Bueno, anem pintant, Bé, ja el tenim pintat, el rull ja està tot verd, els ulls... Bueno, suposo que són bastant simètrics, hem fet el que hem pogut. I ara anem a enganxar-ho tot, d'acord? Sandra? Vale. Nosaltres el que hem fet, hem retallat 3 tires del paper de cel·lofan, més o menys a ull, vull dir, feu la mida que vulgueu. Llavors amb cola de barra enganxarem, és la part de la boca, o sigui, és la part de davant, heu de vigilar com fiqueu els ulls, i enganxarem les 3 tires. Si voleu ficar-hi més tires, al vostre gust, val? Ho enganxarem cola aquí al paper i per dintre, vale? Podeu combinar colors, tant taronges, grocs, vermells, si ho teniu. Si no, us podeu fer un foc blau, un foc negre. Llibertat. Sí, el que es tingui per casa. I mentrestant anirem enganxant els ulls. Jo el que he fet per fer-ho fàcil, amb el de mostra que hem fet, és primer enganxar-los entre ells, els dos ulls. Rebem una petita gota i la silicona aquesta amb el pòrex de seguida aguanta bastant. Bé, poqueta cosa. Fa fils, no sé si es pot apreciar la goteta que hi hem posat. I
Si l'aguantem una mica, ja de seguida s'aguantaran entre ells. Veieu? Vale? Ara deixem aquí que s'asseguin i després ja quan tinguem les tires de paper enganxades anirem a col·locar els ulls. Va, Ja? Ja ho tenim. És fàcil d'enganxar amb cola de barra. No s'hi tarda gaire. Vale, doncs va, anem a acabar de col·locar els ulls. Ara, una mica, posem una gota més o menys aquí. Aquests fils que fa són pipadors. És el que té la silicona, tan calenta com freda. Vale, a veure. Vale. I la gràcia, però agafarem el de mostra perquè no... Ja està sec. Ja està sec. La gràcia està en què pots posar les tires cap a dintre de la boca, que es veu llavors la boca vermella a dintre, i si els nens i les nenes bufen, és el foc del drac que els hi surt de la boca. Bé, esperem que us hagi agradat i que el podeu fer a casa. Bé, doncs anem per la segona activitat, que és una rosa. És feta amb cartolina vermella i amb un pal de pinxo, d'acord? Per tant, el material que necessitarem serà cartolina vermella, que no porto tota la peça, però ja la tenim tallada, està aquí, la cartolina, d'acord? Necessitem una tassa d'aquesta mida, més o menys és mida compact disc, una mica de més gran, però un compact disc aniria bé, per fer de plantilla a l'hora de tallar la rodona, d'acord? Necessitem un pal de pinxo, tornem a fer servir el mateix que hem fet servir abans, que és aquella cera, pot ser un retolador, pot ser pintura, etc. per pintar el pal, unes tisores, altra vegada els dos tipus de cola de barra i la silicona freda, i una cinta decorativa que pot ser, no en tenim, però si fos la cinta de la senyera, que és la típica de les roses de Sant Jordi, molt millor. Farem, com hem dit, amb el que tenim a casa, val? Per començar, què hem fet? Bueno, hem pintat el... Ah, exacte. Hem marcat la plantilla i hem pintat el pal. Val? La plantilla hem marcat la rodona i llavors a ull, sense marcar-ho, hem fet una espiral. Si ho veieu, hem començat per la vora, més hem poder i hem fet una espiral. Si vols pintar, ja començo a enrotllar la rosa. Va. Per enrotllar la rosa té més complicació que el drac, llavors necessitem una mica més de paciència. Ens agafem el pal mateix, aquest ja està pintat, i comencem per aquí la punta i l'enrotllem. Ens ajudarà a començar, no sé si es veu, i comencem a enrotllar el paper. Quan veieu que ja ha començat a agafar la forma, traieu el pal i ho continuem fent amb les mans. Anem enrotllant. No ho feu gaire fort perquè ens interessa que la rosa creixi. Llavors ho hem de fer una mica fluixet. A mesura que anem enrotllant, anem deixant que la rosa es vagi obrint i anem continuant. Mentre la canalla pot anar pintant el pal o qui vulgui. Quan ho tenim tot enrotllat, no sé si es veu gaire bé, ja fa forma dels pètals de la rosa. Ara és la part més complicada perquè se'ns pot desfer tot. Per paciència és quan hem d'unir la cartolina, enganxar-la perquè no se'ns desfaci. Llavors ho podeu fer sols, tranquil·lament, o us poden ajudar. Llavors fiquem la cola just al final on s'ha acabat i ajuntem per tancar-la. Sí. Vale. I ara esperar una estoneta perquè s'enganxi. Recomana fer-ho amb cartolina. Amb paper també es pot fer, però té més pes la cartolina i llavors queda... no costa tant. I ara paciència que s'aixugui. Quan se'ns ha enganxat, si veieu que amb la cola de barra us costa una mica, podeu fer-ho amb cola blanca o amb la cola de silicona.
La cartolina i la cola de barra a vegades tarda, vosaltres mateixos amb les eines que tingueu. Llavors hem d'ajuntar la tija amb la flor. Es pot fer passant-lo per aquí sota o, si us va més bé, pel mig, com us sembli. Nosaltres ho provarem per fer per sota. No sé si ho veieu. Vale. I aquí tenim la rosa mig acabada. Llavors, nosaltres no ho hem engalanat gaire i podeu fer-hi fulles. Si algú té idees de com fer una espiga, doncs podeu fer una espiga. El pal, nosaltres perquè teníem pinxos, ho hem fet amb pinxos, però es pot agafar un paper de diari i fer la forma del cargol, no sé com es diu, cargolar-lo i poder tenir un pal. Sí. Si es fa amb paper a la tija, llavors també és flexible. Pots fer, per fer un ram, pots fer que les tiges doblin una mica. Bueno, amb el que tingueu. Els materials que tinguem. Vale. Llavors nosaltres, com que no teníem la senyera, per no deixar-la així, que semblava una mica pobra, doncs hi hem afegit una llaçada vermella, tot és vermell. Llavors, feu una mica com pugueu. I aquí tenim la rosa de Sant Jordi. Bé, anem a fer l'últim. Aquest potser és un pèl més complicat per fer-lo amb canalla petits, però sí que es pot fer ja amb nens i nenes una miqueta grandets o que tinguin ja moltes habilitats, no? És una tarja per felicitar el Sant Jordi. Val? Aquí hem posat bona diada, pots fer l'escrit que vulguis i... Val? A veure, per fer-ho necessitem un paper que és com paper una miqueta maco. Pot fer el paper que vulgueu, el fil cap, amb una cartolina qualsevol. Nosaltres teníem aquests que són estampats i hem aprofitat aquests. Potser no és tan rígid com una cartolina, però és per l'estil. Ara, si no tenen res més que cartolina blanca, doncs la canalla, que hi facin les decoracions que vulguin. Es pot fer fins i tot amb un full normal, amb un foli, vull dir que no... Llavors es pinta i es decora, això no té més. Necessitarem el paper, necessitarem, en aquest cas nosaltres ho farem amb aquarel·les, tot i que es pot fer també amb retoladors, llavors us explicarem la manera de fer-ho amb les dues coses. Els pinzells, aquests pinzells són molt moderns i ja porten l'aigua incorporada a dintre, per tant no has d'anar sucant la... Suposo que algú que sàpiga pintar amb aquarel·la ens dirà que això no serveix per res, però bueno, per fer aquestes coses són fantàstics. Guants, perquè amb això sí que ens podríem emportar una mica les mans, però bueno, també es renten, Llana o un fil que sigui una mica gruixut, un parell de pams, vull dir que no... I llavors un parell de fulls. Un parell de fulls blancs, un parell de fulls que no... Vale? I anem a començar. La idea és que hem de pintar tot el fil o llana que hem triat, de dos colors, perquè farem servir el vermell i el verd. Llavors, ho podem fer pintar amb les aquarel·les, com ho fem nosaltres, o amb retoladors. Si ho fem amb retoladors, haurem de pintar una part verda i una part vermella. I un cop ho tinguem pintat, ho haurem de ruixar una mica amb aigua. No ens passem, només una mica perquè s'humitegi. Amb aquells esprais difusors, com el de rejar els vidres, allò que ho treu molt difuminat, amb allò. Llavors, és l'única diferència que ho farem nosaltres. Nosaltres ho fem amb uns pinzells que ja porten aigües. Si ho feu amb retoladors, heu de pensar a ruixar-ho. Agafeu un plat de plàstic, fiqueu el cordill allà a dintre i el ruixeu. Llavors és quan ens embrutem més. Per això després fem servir els guants per fer servir el cordill pintat. Nosaltres, com que ho fem amb aquests pinzells, doncs també ens posarem els guants. Tardarem una mica més. Llavors agafem el cordill, agafem aquest paper que ja el tinc fet servir. Si vols agafar... Sí. Agafarem el mòbil perquè el pugueu veure més bé.
Llavors jo ja tinc preparat els dos pinzells, un per verd i un per vermell. Començo amb el verd o el vermell, és igual. Inflem el pinzell de pintura i pinto el fil o el cordill, el que hàgiu triat. Una mica gruixudet ja va bé perquè si és molt prim el fil us costarà una mica. Llavors això representa que serà la tija i ens pinteu la mesura que vulgueu que sigui la tija. Doncs bé, anem pintant, ara ja estem amb el vermell, fins que aconseguim tot el cordill pintat. Bé, quan ho tenim pintat, agafem la cartolina on farem la postal i agafem el fil i fem en forma d'una rosa. Més o menys una cosa rodoneta. Més o menys així. Vale? Llavors hi posem un paper blanc o que estigui brut perquè igualment no farem res més a sobre. Ho apretem una mica amb les mans i tibem del fil. Si us poden ajudar, millor. Si no, també us ho podeu fer. Tibem, surti tot el fil i quan hem tret el fil, aixequem i aquí tenim la rosa. Llavors, a gust de tothom, podeu decorar, ficar unes paraules aquí per qui li voleu regalar. Bona diada, feliç Sant Jordi 2020, confinament, tot el que vosaltres vulgueu. I aquí tindríem la rosa aquesta més abstracta. Doncs bé, això ja ho tindríem. Hem fet el drac, que el tenim aquí, la rosa i la postal de Sant Jordi. Sí, gira. Sí, que es vegi, potser millor, no? Què podríem fer? La rosa la podríem enganxar aquí com a portada i així també tenim una postal una miqueta més xula i més elaborada. Mil coses, el que us vingui pel cap. Doncs res, esperem que us hagi agradat, que us decidiu a provar-ho a casa, que sí, és tot molt senzill de fer, però vull dir que si no surt bé la primera, sortirà bé la segona, seguríssim. Que acabeu de passar una bona diada, un molt bon confinament, que això s'acabi aviat i que podem començar a voltar pels carrers, que és el que ens toca una mica ara. Vinga, moltes gràcies. Adéu. Adéu. Adéu.